CETEM som un moviment de persones que denunciem les causes de la injustícia global i promovem les alternatives de l'economia social i solidària. Volem sensibilitzar la ciutadania a Catalunya sobre les creixents desigualtats globals del nostre món i les seves causes i promoure les transformacions personals i socials necessàries per aconseguir un món més just i solidari. Brots de transformació social. Creiem en el respecte territorial i la descentralització de l'activitat. Per això impulsem el voluntariat i l'activisme arreu del país. Des de fa 25 anys, CETEM organitza els Camps de Solidaritat. El 2016 han viatjat 120 persones a 14 països de l'Amèrica Llatina, l'Àfrica i l'Àsia. El 2016 hem celebrat el 25è aniversari dels camps amb una trobada intergeneracional el 2 d'octubre. Una jornada d'intercanvi d'idees, debats i, sobretot, emocions i records. Hem impulsat el Mobile Social Congress, un congrés alternatiu per denunciar el model electrònic actual i difondre les alternatives que ja existeixen. Ens hem organitzat per impulsar la Tecnofest, un espai per una tecnologia informàtica més segura, justa, barata, sostenible i solidària. Hem representat la Fundació Electronics Watch a Catalunya per tal de millorar les condicions laborals de les treballadores del sector. La campanya Roba Neta ha denunciat els incompliments per part d'H&M de l'Acord per a la Seguretat en Edificis i Contraincendis de Bangladesh, signat després de l'esfondrament de l'edifici Rana Plaza l'any 2013. En ple període de rebaixes estivals, les activistes han organitzat una ruta per denunciar la precarització habitual de les grans empreses tèxtils. Hem engegat la campanya Canvia de Sabates per denunciar els drets laborals trepitjats en les cadenes de subministrament de calçat. I hem organitzat el primer mercat de calçat sostenible de Catalunya. L'any 2016 hem començat un procés de reflexió interna per millorar aspectes organitzatius de la campanya PAM a PAM. També hem creat un nou grup d'activistes de PAM a PAM a Barcelona. Hem fet una formació oberta per tal d'entendre millor com funcionen les llicències lliures. I hem dinamitzat diverses rutes per barris de Barcelona per donar a conèixer alguns dels projectes d'economia social i solidària. L'any 2016 hem decidit renovar la Festa del Comerç Just i convertir-la en la campanya anual Som Comerç Just i Banca Ètica. Hem organitzat una Install Party d'alternatives solidàries en l'àmbit de l'energia, les finances, les telecomunicacions o el software. El comerç just i la banca ètica segueixen creixent. El comerç just ha fet 30 anys a l'estat espanyol i ja supera els 33 milions d'euros en venda. La banca ètica ha crescut un 14,7% i ja té 215.000 clientes. Hem demostrat que és possible vestir amb criteris solidaris i sense col·laborar amb l'explotació laboral a la segona desfilada de roba sostenible celebrada durant la FESC. Hem dut a terme un nou projecte d'aprenentatge i servei per portar els valors de l'economia social i solidària a les aules. Hem donat eines per dissenyar estratègies i projectes de comunicació d'èxit per a la transformació social. Hem realitzat una nova edició del curs especialitzat en cooperació. I hem creat un catàleg per facilitar eines de formació als més joves. Seguim denunciant les inversions dels bancs espanyols en armes. Continuem alçant la veu a les juntes d'accionistes del BBVA, Banc Santander, Banc Sabadell i CaixaBank. Cal ser el més coherents possible i fomentar l'economia solidària tant dins com fora de casa. Per això, apostem per ser més transparents, continuar autoavaluant-nos i millorar aspectes claus per al bon funcionament de l'organització. La nostra tasca no té sentit sense la participació ciutadana i el treball conjunt i coordinat amb altres organitzacions i xarxes que treballen per un món més just i solidari. Gràcies a totes per fer brotar dia a dia la transformació social.